tema de l'edat adulta a l'edat de la vellesa en V baixa. I el risc de patir de demència. La demència és una cosa que tots i totes intentem evitar, oi? I podeu veure aquí l'etapa final d'un procés de demència, la forma més comuna de demència, Alzheimer. Aquí tenim el pacient en posició fetal en el llit, ha perdut tot allò que havia après durant la seva vida i pas a pas torna a un període neonatal. I quan li col·loques el dit a la boca d'un pacient així comença a xumar-lo. I en el cervell d'aquests pacients trobem els canvis que van ser descrits per primera vegada pel doctor Alzheimer. Les plaques i doncs els nusos a les cèl·lules que són clústers de proteïnes que són les que constitueixen, les que fan que aquestes cèl·lules s'atrofin i deixin de funcionar. Doncs el gran risc de tenir la malaltia d'Alzheimer és l'edat. I això augmenta. A partir dels 75 anys, i sobretot quan tens 85 anys, tens un 40% de possibilitat de tenir Alzheimer. I t'has d'adonar que això només és l'etapa final de la malaltia. I hi ha algunes línies de 10 anys abans en què aquesta corba comença també. De fet, per tant, podem afirmar que tothom patirà d'Alzheimer si no fos salvat per una altra malaltia com el càncer o un atac cardíac. Els símptomes de l'Alzheimer comencen amb una pèrdua de memòria de coses que acaben de succeir. Coses que li acabes de dir al pacient. I, per exemple, un pacient que explica la mateixa història o explica el mateix acudit. I aquest dèficit de memòria es fa cada vegada més gran. La gent ja no es pot col·locar les sabates, no es poden vestir. El següent pas és que no poden entendre els aspectes mecànics del lavabo. Després tenen incontinència per l'orina i per els productes fecals. És a dir que el següent pas és que perden la capacitat de parlar, no poden ja parlar, no poden seure de manera independent, tampoc perden la capacitat de somriure i finalment ja no poden mantenir el cap dret. I si llegim això, aquestes passes a l'inrevés, és a dir, des del final cap amunt, és el desenvolupament normal d'un infant. És a dir, que l'infant primer comença a mantenir el cap dret, comença a somriure, a dir algunes parauletes, comença a controlar els esfínters, etc. És a dir, que durant el procés de l'Alzheimer perds totes aquestes capacitats en ordre invers. Hi ha algunes persones, però, que s'escapen d'aquest procés i són molt poques aquestes persones. Aquest és l'exemple d'Holanda, una senyora que va complir 113 anys d'edat, la dona més gran de la Terra durant una època. I en el seu cervell no hi havia canvis deguts a l'Alzheimer. Com és possible això? Doncs bé, això es deu al seu capital genètic, al capital genètic d'aquesta senyora. I és un capital genètic que tenen a la família. A la seva família tots són molt grans, no tenen demència i estan investigant el rerefons genètic d'aquest tipus d'individu. Això també significa que la decisió principal que has de prendre si vols evitar l'Alzheimer és triar els teus pares per tal de tenir el capital genètic més escaient. Però també pots fer alguna coseta després. Els infants que creixen en un entorn bilingüe, és a dir, que aprenen dues llengües a partir del primer moment de la seva vida, tenen menys risc de tenir l'Alzheimer. L'Alzheimer s'endarrereix 4 anyets, perquè aprendre una nova llengua és un enorme estímul per al cervell, i aprendre més de 2 llengües encara més. I també és important tenir una bona formació, una bona escola, una bona universitat, i aleshores tens menys risc de patir d'Alzheimer. Si tens una feina interessant durant la resta de la teva vida, també tens menys risc. I quan ets gran, pots estimular el teu cervell fent coses noves i fer aquest tipus de joc, per exemple, jugar als escacs.
Si vols fer un esport, aquest és l'únic esport que estimula el cervell, els escacs. I les persones que de manera regular estan implicades en coses noves i que pensen en jocs complexos com els escacs, doncs pateixen de demència quan són més grans. Quan analitzem el cervell també trobem que algunes cèl·lules són més vulnerables de patir de l'Alzheimer que d'altres. I sembla que les cèl·lules més actives, les neurones molt actives, poden aguantar més bé el procés de l'Alzheimer i molt més que aquelles que tenen poca activitat. I, per tant, això l'anomenem utilitza-les o perd-les. Si utilitzes les teves neurones, aleshores són més fortes i més capaces de resistir a l'Alzheimer. I després es formula la pregunta: si l'Alzheimer comença en el cervell, podem aconseguir que les cèl·lules es mantinguin actives, i això ho tenim en un sistema que anomenem el sistema circadià, que està implicat en la regulació del dia i de la nit. I la base d'aquest sistema és el cervell el rellotge biològic que té el cervell. El cervell rep informació directament a través de l'ull sobre la llum ambiental, i el cervell té 24 hores i només pot canviar-se d'una a una hora i mitja al dia, i per això tenim jet lag quan volem entre l'est i l'oest, perquè aquest rellotge del cervell, aquest rellotge cerebral, ha d'ajustar-se només, es pot ajustar una hora i mitja cada dia. El rellotge cerebral estimula moltes àrees cerebrals i també envia fibres a través d'un itinerari complex a la part superior del cervell. Això s'anomena la glàndula pineal, que produeix la melatonina, aquesta hormona, i el cervell sap que és de dia perquè el rellotge biològic és més actiu, i el cervell sap que és de nit perquè la melatonina és produïda. I aquest sistema està afectat molt aviat a l'Alzheimer. De fet, ho podem veure en molta gent gran. Molta gent gran dorm de manera fragmentada durant la nit, dormen amb trossets i es desperten i fan, becainetes durant el dia. I la diferència entre el dia i la nit, per ells desapareix perquè el seu rellotge cerebral no funciona bé. I aquesta és la raó principal per la qual els pacients són portats a una residència, perquè durant la nit, se'n van de casa, comencen a cuinar coses, no troben el camí de tornar a casa, i aquesta és la raó per la qual el cònjuge es queda esgotat i el pacient demana que el portin a una residència. Doncs bé, quan estudiem la glàndula pineal, la glanduleta que produeix melatonina, i ho fem entre les persones que no pateixen d'Alzheimer, veiem que durant la nit hi ha molta producció de melatonina i durant el dia no hi ha producció de melatonina. Però durant les primeres fases de l'Alzheimer, quan el pacient no sap que la malaltia ja li ha començat, aquesta diferència entre el dia i la nit desapareix. I aquesta és la base del canvi en el comportament de la son. El que fem és estimular el rellotge cerebral amb més llum en l'entorn de vida de la gent amb demència. Hi ha moltes més dones, com podreu observar, que només un home en aquesta residència. En primer lloc, això es deu perquè les dones viuen més anys que els homes, es fan més velles i per tant tenen un més gran risc de patir d'Alzheimer. Però si comparem els homes i les dones per edat, no tenen més Alzheimer. També perquè perden les hormones sexuals a partir de l'edat de 50, i això també fa que el cervell perdi estímul. A Holanda, si un home pateix Alzheimer, almenys les dones intenten conservar-los al seu costat el temps màxim possible a casa. A l'inrevés no és així. Si és la dona la que té Alzheimer, els seus marits no intenten conservar-les al seu costat durant tot el temps possible, i aquestes són les raons per les quals hi ha una gran quantitat de dones amb Alzheimer en residències a Holanda. Doncs bé, podem observar l'activitat de les persones amb una mena de rellotge que mesura tots els moviments cerebrals. Aquest és el mesurament del moviment
durant 1, 2, 3, 4, 5 dies en un pacient que pateix Alzheimer. I si observem el primer dia, durant la nit, a les 2 de la matinada, i durant la nit hi ha activitat. Aquí a les 2 de la matinada hi ha activitat, també molta activitat. Aquí hi ha un màxim d'activitat al mig de la nit. Aquí també tenim una punta d'activitat i aquí també tenim molta activitat durant la nit. És a dir, que aquest pacient està molt inquiet durant la nit i dorm moltíssim durant el dia. I quan augmentem la quantitat de llum a la sala podem veure que les nits esdevenen molt tranquil·les. Això significa que el rellotge biològic queda estimulat. I si això ho fem per un gran grup de persones amb 189 individus en moltes residències, trobem que efectivament podem tractar la inquietud i l'ansietat nocturna d'aquesta manera eficient. Aquests pacients milloren amb els seus ritmes circadians i també tenen un millor resultat de les proves cognitives psicològiques que se'ls fan. I això és perquè tenien com una mena de jet lag. Quan tens jet lag, saps que no pots fer feines o tasques de manera exitosa o perfecta. I si tractes aquest jet lag, doncs, o no el tens millors resultats. Però clar, això no és un tractament per l'Alzheimer, això és un tractament pel rellotge cerebral. I indica un principi molt important, i és que si les nostres cèl·lules cerebrals comencen a veure's afectades per la malaltia d'Alzheimer, tanmateix podem recuperar la funció tot estimulant-les. I han estudiat aquest procés d'estimulació en d'altres àrees cerebrals. Aquest és un trosset de vidre d'aquesta mida que col·loquem sota el microscopi i conté 44.000 punts. I si observeu aquests punts sota el microscopi, tenen diferents colors amb diferents intensitats. Poden ser verds o grocs o grisos. Si són verds, significa que es tracta de trossets d'ADN. Si són d'aquest color, significa que aquesta àrea cerebral està més activa per aquest gen, i si és vermella, significa que és menys activa, i si és groga, significa que no hi ha diferència. Doncs bé, quan vàrem fer els mesuraments de tots els gens al cervell, en aquest cas en una àrea cerebral del lòbul frontal, aleshores vàrem trobar sorprenentment que al començament de la malaltia d'Alzheimer, podem veure aquí les diferents etapes, quan el pacient encara no sap que té Alzheimer al començament del procés, que hi ha 500 gens que pugen d'activitat, de manera que el cervell està estimulat durant les primeres parts, les primeres fases de la malaltia d'Alzheimer. I és per això que la gent no té símptomes, perquè el cervell és més actiu. Intenta d'alguna manera compensar la malaltia. I després l'activitat en el cervell disminueix. I això és el que anomenem, doncs, la discapacitat cognitiva, és a dir, la fase en què comencen els trastorns de la memòria. I també és la fase en què el pacient normalment, o el cònjuge del pacient considera que ha d'anar al metge. I aquí veiem les darreres fases de l'Alzheimer, quan l'activitat minva encara més. Doncs bé, ara hem intentat trobar quines molècules són les que dirigeixen, orquestren aquestes activitats cerebrals. Quines molècules són responsables d'aquests enormes canvis d'activitat en molts d'aquests gens, per tal d'aplicar aquest coneixement en fases tardanes de la malaltia i estimular el cervell durant aquestes fases tardanes. Doncs bé, la recerca actual no és prou ràpida i ens ha donat aquest consell. Mira, sigues maco amb els teus fills perquè són els que triaran la teva residència. I diu, jo no seguiré aquesta direcció perquè a Holanda és possible demanar l'eutanàsia, fins i tot si només tens les primeres fases de la malaltia d'Alzheimer. És a dir, que si tu has decidit que no vols acabar amb una residència completament demenciat, pots demanar que t'eutanasin. Aquest home està parlant aquí amb els seus familiars i li diu, l'eutanàsia ni per sobre del meu cadàver, diu, és a dir, que no m'apliqueu l'eutanàsia. És llibertat, una qüestió de llibertat. Pots fer-ho o no fer-ho, però és important que estigui disponible de manera que els ciutadans holandesos puguin decidir no haver de passar per tot el procés de la malaltia neurodegenerativa.
Ara voldria resumir. Us he dit que moltes de les nostres propietats ja queden preestablertes durant les primeres fases del desenvolupament cerebral. La nostra identitat sexual depèn, el nostre coeficient intel·lectual depèn del nostre capital genètic, la nostra identitat sexual, la nostra identitat de gènere, la nostra orientació sexual, la nostra llengua materna, també s'aprèn. Però un cop la llengua materna queda establerta és molt i molt difícil aprendre una altra llengua. I parles la llengua sempre amb accent, no la parles mai perfectament bé, perquè el teu cervell s'ha desenvolupat d'una certa manera. També fins i tot la nostra orientació política, si som més de dretes o d'esquerres, si som més conservadors o progressistes, queda determinat durant les primeres fases del desenvolupament cerebral i després, evidentment, també influïdes per la política local. Però també el que també queda determinat durant les primeres fases del desenvolupament cerebral és el risc per a malalties o trastorns com la depressió o l'esquizofrènia. L'esquizofrènia queda determinada en més d'un 80% per el nostre capital genètic, encara que els primers símptomes només surten durant la pubertat, el risc d'alguna addicció o el risc d'obesitat. Tot queda determinat durant les primeres fases del desenvolupament. I això significa que tenim ben poca capacitat d'elecció. No hi ha llibertat de la voluntat. No hi ha lliure albedriu. És a dir, que el teu cervell és el que ho marca i ho determina tot. Evidentment, si ets pro-Kant, en el sentit de que, per exemple, ets homosexual i estàs content de ser-ho i pots viure la teva homosexualitat lliurement, i el mateix es pot aplicar per les altres característiques. I només perquè no tinguem la llibertat de la voluntat en aquest sentit, necessitem de llibertat. I la llibertat, evidentment, té limitacions, i la limitació és que no has de fer mal als altres, almenys no els has de fer massa mal. Ara bé, si tenim aquesta llibertat i si reclamem aquesta llibertat, aleshores és l'Estat el que té l'obligació de donar-nos i assegurar-nos aquesta llibertat. I aleshores podem remuntar-nos i remetre'ns a Spinoza, el filòsof, aquí veiem el seu monument a Amsterdam, que va dir que l'obligació de l'Estat és garantir la llibertat. Molt bé. Si voleu córrer el risc de llegir el meu llibre, us vull advertir aquí per última vegada. Aquesta és la portada, que torna a mi. A la part posterior de la portada diu: estimat senyor Schwab, quan s'enfaden amb mi no escriuen bé el meu nom. Diu, aquí té part del seu llibre. És una llàstima que vostè ho trossegi tot i que divideixi el cervell i el cos. És una llàstima perquè hagués pogut donar els diners que he gastat en aquest llibre a l'exèrcit de salvació. No m'ha agradat gens el seu llibre, li ha dit. Doncs fins ara no havia estat traduït al castellà, per tant, tinc curiositat de si us agradarà o no el meu llibre. Gràcies. Gràcies per la vostra atenció.